El reconeixement d'algunes de les malalties professionals serà immediat. S'inclouran dolències relacionades amb determinats moviments repetitius de les extremitats superiors i que afecten espatlla, colze, avantbraç, canell i mà. Ja reconeixen dins el catàleg de malalties professionals per a treballadors com a muntadors d'estructures i pintors. Ara també s'inclourà el sector de les cambreres de pisos, una fita històrica que avui celebren govern, sindicats i patronal. Si me permiten la expresión, casi como un poco hijo nuestro, ¿no? Porque nos alegra enormemente que la propuesta que salió desde Baleares, consensuada con el gobierno, los agentes sociales y los agentes económicos, haya prosperado en esa mesa estatal. También hay que recordar que esa propuesta también se unificó con el gobierno de Canarias. Pues es un día importantísimo para enmarcarlo en un calendario, porque a partir de ahora hay que empezar a conseguir todo lo que queda. També es treballarà per incloure malalties relacionades amb les vibracions, com aspiradores i altres aparells elèctrics. A més, es posarà en marxa un grup de treball tècnic per reconèixer també altres malalties de la zona lumbar, cervical i dolències com les hèrnies discals. Parte del acuerdo es que la Dirección General de Ordenación de la Seguridad Social hará una instrucción a las mutuas para que en paralelo ya se haga una instrucción dirigida a todas las mutuas para que reconozcan estas enfermedades como profesionales mientras se produce esa modificación del Real Decreto. Diuen que s'ha de seguir treballant per la dignificació del sector. A més, per fer un seguiment real de la incidència de les malalties, l'Institut Nacional d'Estadística inclourà un codi específic sobre les cambreres de pisos.